tenim és una sopa de tomaca, amb rostit la tomaca a la brasa, la triturem en sal, oli, i en això tenim una crema. Hi fiquem gluconolactat, que és el que necessitem per a fer les esferes. Això és un bany d'alginat, no? La mescla dels dos elements és la que fa que es pugui fer una capa de gelatina. I ara simplement en aquestes culleretes se tracta de fer boletes, deixar-les caure dintre i deixar-les reposar aquí dins durant uns 2 minuts, de manera que es crearà una capa de gelatina externa, però per dintre quedarà la crema tal qual, suosa, cremosa, líquida. Ara ja tenim les esferes quajades, han estat aquí uns 2 minuts, han quallat, han fet la capa de gelatina externa i ara les fiquem en un bany d'aigua perquè traguen l'excés de gelatina i ens queden unes esferes perfectament límpies. I una vegada a l'aigua, les netegem i les passem a un bany d'oli d'oliva perquè al tindre densitats diferents mantindrà l'interior de l'esfera perfectament encapsulada. És a dir, que no hi haurà filtracions de sabor ni d'aromes i amb això ja tenim les esferes. Tenim aquí una mescla d'aigua, oli d'oliva, sal, farina i farina de cigró. I en això, aquesta paella ben calenta, una galeta ben fina, la deixem que cuaja una miqueta i quan hagi cuajat retirarem el motllo. Però ara de compte, intentem que no es trenque. Limó, all, pesteta, una miqueta de pebre, una miqueta de sucre, perquè ens ajudarà a contrastar l'amargor del timó fresc, i una miqueta de sal. Llavors la idea és tindre-ho tot en una tetera i tenir l'aigua molt calenta, afegir-ne més o menys 150 mil·lilitres i deixar-ho infusionar durant 2-3 minuts, de manera que tragui tots els aromes de tots aquests elements i tinguéssim una sopa de timó o de frígola instantània. Ja tenim aquesta galleta partit per la meitat perquè estèticament sigui com nosaltres la volem, i ara és quan acabem en una miqueta d'esta pols d'herbes, d'all, que li donarà sabor i color, i fiquem també uns punts d'esta mantega d'all. Afegirem unes xips d'all, que és simplement all cru, laminat, molt finet, i després fregit a temperatura suau perquè ens doni textura, però a la vegada molta intensitat de sabor. Anem a acabar el plat. Este plat el que farem serà, damunt d'una mica de timó fresc que hem anat a recollir fa un moment, i fiquem un plat petitet, i aquí és on ficaríem les esferes de tomata. Aquestes esferes serien les que li donaran sabor i color al plat, i al davant del client acabaríem servint juntament la galleta i en aquesta sopa de frígola instantània que hem preparat. A partir d'aquí serà interessant en el moment de servir aquesta frígola, aquest timó que tenim, donar-li un punt, no en excés, però un punt de cremat perquè desprengui tot aquest aroma ens aporta les sensacions d'estar realment al camp menjant una sopa de frígola.